Esteu a punt? Sí? Doncs començo amb la valoració que el president Puigdemont ha tingut amb els secretaris generals de Comissions Obreres i de la UGT, tant a nivell confederal com amb els secretaris generals de Comissions Obreres i de la UGT de Catalunya. Una reunió que agraïm moltíssim des del govern, que ha estat cordial i molt positiva, i en la qual hem tractat sobre la situació política que viu Catalunya, sobre els recents debats parlamentaris, tant la qüestió de confiança com el debat de política general, que han comportat l'aprovació, entre d'altres, de dues resolucions sobre el referèndum, en un dels casos sobre el referèndum acordat amb l'Estat, i el president Puigdemont els ha explicat als líders sindicals que la voluntat del govern és la de plantejar a l'Estat la necessitat d'acordar un referèndum sobre el futur polític de Catalunya i la seva relació amb Espanya. Evidentment que per fer això és del tot imprescindible la voluntat de diàleg, la voluntat de negociació per part del govern de l'Estat, per part del govern del Partit Popular. Nosaltres, des del govern de Catalunya, estem disposats des de fa molt de temps i ho hem requerit en moltes ocasions, de seure al voltant d'una taula i d'abordar totes les condicions i els elements cabdals d'aquest referèndum, entenent que per nosaltres és irrenunciable que la ciutadania de Catalunya pugui novament ser cridada a les urnes per poder decidir sobre aquest futur polític. Per tant, el diàleg és imprescindible i en aquest sentit coincidim plenament també amb el posicionament que han expressat els secretaris generals de les organitzacions sindicals. També coincidim plenament en què l'abordatge i la resolució de la situació política que viu Catalunya no es pot fer des de la judicialització, no es pot fer amb el recurs constant a jutges, a tribunals i a inhabilitacions, sinó que s'ha de resoldre estrictament des de la política, mitjançant l'instrument que abans mencionava, que és el diàleg, que és la negociació i la voluntat de parlar i d'escoltar-se. Hem parlat també de la involució democràtica que en els darrers anys ha anat patint l'estat espanyol, i això ho hem vist tant amb les mesures recentralitzadores des d'un punt de vista competencial, també ho hem vist en diferents atentats contra la llibertat d'expressió o contra el dret a la vaga, que precisament és el que ha portat avui a Barcelona, concretament el secretari general de Comissions Obreres, a participar en un acte de suport a una persona que ha estat perseguida judicialment per participar en una vaga. Aquí també dèiem que coincidim amb aquesta involució. I finalment també hem explicat als líders sindicals que la nostra màxima prioritat com a govern és poder resoldre els problemes que afecten el dia a dia de les persones, que en aquest sentit ens falten recursos i ens falten eines. Recursos que generem de manera suficient a Catalunya, però que no podem utilitzar-los tots perquè bona part d'aquests recursos marxen i no retornen de manera justa, i les eines que necessitem, moltes d'elles, són també bandejades en els tribunals i suspeses en els tribunals, i en aquest sentit podem posar com a exemple el decret de pobresa energètica o la llei que ens habilita per afrontar els desnonaments. Per tant, diàleg per abordar les qüestions que tenen a veure amb Catalunya, per abordar els mandats que sorgeixen del Parlament i diàleg social per afrontar les situacions que afecten a la ciutadania, que són injustes, i en aquest diàleg social estem plenament convençuts que els agents socials i econòmics, i de manera molt particular els sindicats, han de poder ser escoltats. Aquests són els elements i els temes fonamentalment que hem tractat amb aquesta trobada, que, insisteixo, agraïm el temps que ens han dedicat i l'anàlisi de la situació política, però també social, que viu Catalunya. A partir d'aquí resto a la seva disposició per les preguntes que vulguin formular.
Aquí, bon dia. Dues qüestions. La primera, en aquesta trobada amb els sindicats, quan el president els ha presentat la proposta de referèndum, com s'hi han posat ells? Han estat d'acord en fer un referèndum d'independència? Com s'hi han posat? I l'altra, en el cas de l'alcaldessa de Berga, que han detingut aquest matí, des de la CUP ja han dit que això feia perillar una mica les relacions amb Junts pel Sí. No sé quina és la vostra posició des del govern. Gràcies. Sí. En relació al referèndum, com els deia, els hem explicat per bé que els secretaris generals, tots quatre, coneixien perfectament, diguem-ne, el contingut de les resolucions que va aprovar el Parlament de Catalunya, i en aquest sentit els hem explicat que la nostra voluntat és poder avançar en aquest referèndum prioritàriament acordat, una proposta de diàleg i de negociació amb el govern de l'Estat que no caduca, però paral·lelament la voluntat, perquè també està referendada per mandats democràtics, de poder avançar amb la preparació d'aquest referèndum. Si som cridats al voltant d'una taula a parlar-ne, com desitgem, doncs és evident que es pot parlar de tot, de les condicions, del resultat d'aquest referèndum, de la data. És el que hem dit en tantes i tantes ocasions, no hi ha cap novetat. Les organitzacions sindicals, com crec que ja han manifestat quan han comparegut ara fa una estona, s'han manifestat d'acord amb la necessitat d'un diàleg, d'acord amb la necessitat de la resolució política de la situació que viu Catalunya. També s'ha fet un determinat plantejament sobre una reforma, des d'una reforma constitucional. Això és el que ha expressat concretament el senyor Toixo, però en cap cas el president Puigdemont els ha demanat que es posicionessin sobre el referèndum. Entenem que no és aquesta la funció de les organitzacions sindicals, però el que sí que valorem molt positivament és que estan al costat d'aquesta demanda de diàleg, i també és evident que les organitzacions sindicals a Catalunya, Comissions Obreres i UGT, han estat participant en el seu moment de tots els debats en relació al dret a decidir, i per tant creiem que estan perfectament al costat del que és un clam de la ciutadania de Catalunya, però no els hem demanat que es posicionin sobre la figura del referèndum. Sí, perdó, i la segona de les qüestions, hem tingut ja ocasió al llarg del matí de posicionar-nos en relació als fets que han ocorregut, i jo reitero que el Govern de la Generalitat està al costat i dona el màxim suport a l'alcaldessa de Berga, i ens manifestem amb la condemna més total i absoluta davant d'aquesta, precisament, judicialització i d'aquesta persecució, en aquest cas d'un càrrec electe que ha fet ús de la seva llibertat d'expressió. El problema el tenim amb els tics profundament antidemocràtics del govern de l'Estat, que per la via judicial persegueix allò que són drets dels electes o dels representants institucionals o de la ciutadania en general. El problema el tenim situat aquí. No el tenim situat amb els Mossos, la policia de Catalunya, que en exercici de les seves funcions, de les que té atribuïda en virtut de la llei, en determinades circumstàncies i situacions actua com a policia judicial. Però insisteixo, no hem de caure en les trampes que ens para l'Estat. Necessitem la màxima unitat per tal de combatre aquests dèficits democràtics i aquesta persecució de la llibertat d'expressió. Són fets gravíssims i ens posicionem sense cap mena de dubte al costat dels electes. Avui de l'alcaldessa de Berga, la setmana passada al costat del regidor Joan Coma, al costat dels imputats pel 9 de novembre, de la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, de totes aquelles persones que fent ús de les seves atribucions, del seu dret a la llibertat d'expressió, es veuen perseguides pel govern del Partit Popular a través de la sistemàtica judicialització d'aquestes qüestions. Sí. A mí me agradaría que me hiciera en castellano justo esta valoración sobre Berga y el papel de los Mossos d'Esquadra. La fem al final? Mirem si hi ha alguna... Sí. D'acord. No, la faré, no pateixi que la faré, i tant. Sí, endavant. Seguint amb el tema de la CUP, consellera, vostè creu que aquesta detenció influirà en la negociació dels pressupostos que tenen oberta el govern i la CUP? Doncs jo confio que no.
perquè res té a veure el que està succeint avui, el que ha succeït avui a Berga, insisteixo, instat des de, en aquest cas, el Poder Judicial, però instàncies del Govern de l'Estat. I és aquí on tenim el problema, i és aquí on està la situació gravíssima de persecució. Els pressupostos són un instrument imprescindible per tirar endavant una legislatura extraordinària on tenim reptes de primer ordre, precisament de caràcter democràtic, perquè estem construint un estat on aquestes coses no volem que passi, no volem que es persegueixi a ningú per fer ús de la seva llibertat d'expressió, per defensar les seves idees en el ple d'un ajuntament, per penjar una bandera al balcó del seu ajuntament o per posar les urnes i donar veu a la ciutadania. Per tant, confio sincerament que això no passarà i que mantindrem la unitat, no només amb la CUP, sinó la unitat de tots els demòcrates davant d'aquestes situacions que són molt i molt rebutjables, insisteixo, des d'una perspectiva democràtica. Consellera, m'agradaria saber quina és la posició del govern respecte a una denúncia que ha posat, un contenciós administratiu que ha posat UNESA i Endesa al capdavant contra el desplegament de la llei contra la pobresa energètica. Bé, estem davant concretament d'uns protocols que ha aprovat el Govern de la Generalitat que desenvolupen la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya. Per tant, són uns protocols que estan aplicant aquesta llei i que contemplen i inclouen indicacions cap als serveis socials i també cap a les subministradores. No ha estat suspès aquest protocol, tot i la interposició del recurs contenciós administratiu per part d'UNESA. Per tant, es manté vigent aquest protocol i les indicacions que dona que s'han fet amb la voluntat de facilitar precisament la feina als serveis socials i, per tant, de ser encara més eficaços en aquesta lluita contra la pobresa energètica. Tenim un mandat també molt clar en aquest sentit, em refereixo a la llei, el protocol el desenvolupa i el mantindrem. Mantindrem aquest compromís de lluita contra la pobresa energètica independentment dels recursos que pugui plantejar i que ja ha plantejat el Govern de l'Estat o de la posició d'altres actors. Nosaltres aquí no ens bellugarem ni un mil·límetre, al contrari, el que estem és treballant per aconseguir poder tenir el màxim d'instruments, de convenis, de protocols d'actuació per fer més efectiva aquesta lluita. No oblidem que estem entrant a l'hivern i, per tant, és el moment d'esmerçar tots els esforços perquè això sigui d'aquesta manera. Perdoni que insisteixi, és a dir, és veritat que fins ara ens trobem, diguéssim, amb les pales a les rodes per part del govern de l'Estat. Ara, diguéssim, hi ha una evolució en tant que són les elèctriques, les empreses amb les que en teoria s'ha estat parlant tot el temps per arribar a acords. No sé si això fa... Quina reflexió genera el fet que ara siguin les empreses, no el govern, les que no volen complir la llei? Bé, nosaltres entenem que les empreses, en aquest cas UNESA, ha entès, i per això ha fet aquest recurs, que els protocols anaven més enllà del que estableix la llei. Nosaltres entenem que no, que aquests protocols el que estan és desenvolupant exactament la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya i que hem d'evitar, de totes, que es produeixin talls en els subministraments energètics d'aquelles famílies vulnerables, d'aquelles famílies que els serveis socials acrediten la seva situació de vulnerabilitat. I estem convençuts que això es pot fer i que això ho hem de fer i ho hem de garantir com a govern. És veritat que pel que fa a diferents subministraments, concretament en l'àmbit de l'aigua, per exemple, s'han signat molts convenis i des de diferents ajuntaments i que en el cas de les elèctriques ens està costant més, però el govern no llença la tovallola, insisteixo, tenim el mandat de la llei i la necessitat de fer front a aquesta situació. Sí, jo volia saber quina valoració fa el govern del nou executiu que ha presentat el president Mariano Rajoy i si aquest nou govern fa més fàcil o més difícil el diàleg que li reclamen i del que avui parlaven amb els sindicats.
És segur que haurem d'esperar una mica per tal de comprovar si aquest govern té un caràcter tan poc dialogant com el va tenir l'anterior govern del Partit Popular o si es produeix algun canvi. A hores d'ara, per les trajectòries, pels perfils dels ministres i de les ministres, no sembla que hagi canviat res. És un govern de molta continuïtat pel que fa a la majoria de cares i un govern també de molta continuïtat pel que fa al tarannà. Al capdavant del govern i el president del govern. I el president del govern, el senyor Mariano Rajoy, en el seu discurs d'investidura va insistir una vegada i una altra en que no hi haurà canvis. Parla de diàleg però diu que no hi haurà canvis i tots sabem que el diàleg, escoltar els altres, vol dir moltes vegades introduir canvis en la manera de pensar i en la manera de fer. No podem ser gaire optimistes, avui no és un dia que permeti precisament ser gaire optimista perquè és el primer dia d'un nou govern, però ens saluda de la mateixa manera que ho feia l'anterior govern, judicialitzant, recorrent als tribunals, perseguint, en aquest cas, la llibertat d'expressió. Insistint en la pregunta del company, què li sembla el fet que ministres com Jorge Fernández Díaz o Margallo, que han estat dos dels més contundents contra Catalunya, hagin marxat, però en canvi les competències d'administració territorial caiguin sobre Soraya Sáenz de Santamaría, que sí que ha estat una de les més dures també? Que no repeteixi el senyor Fernández Díaz sense cap mena de dubte és una bona notícia. I estic convençuda que no només una bona notícia des de Catalunya. Pel que fa a la redistribució d'àrees i el fet que la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría és qui porta la carpeta catalana, efectivament, que si ens atenem a les seves manifestacions i a la seva actitud, doncs tampoc podem ser gaire optimistes. Ho dic en relació a la postura seva, concretament davant de, per exemple, el referèndum i les demandes que s'han formulat des d'aquest punt de vista, però també perquè ha estat una de les persones directament implicades, com també el president Rajoy, en el llistat de 46 punts que el president i el vicepresident del govern de Catalunya van portar a Madrid. I ni d'un ni de l'altre, ni del president Rajoy ni de la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría, hem obtingut el més mínim resultat i la més mínima resposta, sinó inacció i silenci absolut. Voldria la seva opinió sobre en la primera roda de premsa que ha tingut el nou portaveu del govern. Sembla ser que ha anunciat que una de les primeres coses que es faran ara ja és obrir el diàleg per la reforma del nou sistema de finançament. Bé, no he pogut escoltar la roda de premsa perquè estàvem reunits precisament amb les organitzacions sindicals. En tot cas, recordar simplement que la reforma del model de finançament està caducat des de fa més de 3 anys i que a hores d'ara és l'única proposta que ha formulat el govern del senyor Mariano Rajoy, però que ens sembla que està absolutament caducada. I com hem dit, nosaltres no liderarem aquests treballs, sinó que els seguirem de prop i acompanyarem a les comunitats autònomes, moltes, que tenen enormes dificultats, com les ha tingut Catalunya en el seu dia a dia per culpa d'un sistema de finançament que està caducat, torno a dir, fa molt de temps, però que, a més, és tremendament injust i poc equitatiu i, en el cas de Catalunya, consolida un espoli fiscal que és el responsable d'allò que abans comentava, que tot i generar recursos suficients no els podem disposar com nosaltres voldríem i, per tant, no podem evitar situacions força negatives amb moltes persones, amb moltes administracions, amb empreses i amb entitats de tot tipus. Per tant, l'anunci no és nou perquè ja ho va dir el president del govern i sobretot arriba tardíssim perquè a mi em sembla que un sistema de finançament en un estat com és l'estat espanyol que passi 3 anys fora de termini doncs segurament és bastant greu també. No hi ha més preguntes en català? Doncs endavant. Bueno, me gustaría pedir 3. Primero, la valoración sobre el nuevo gobierno,
después sobre los hechos de Berga y la intervención de los Mossos d'Esquadra. Y por último, ¿qué opina sobre que el Tribunal Constitucional pueda suspender a los políticos que desobedezcan? Valoramos el nuevo gobierno del señor Mariano Rajoy como un gobierno de continuidad, no solo porque repiten 7 personas, 7 ministros y ministras, sino también por el tono que se ha exhibido hasta ahora. De hecho, hoy precisamente no es un buen día para hablar de cambios o para hablar de diálogo, porque aunque el Gobierno lleva tan solo unas horas, en Cataluña hoy nuevamente estamos asistiendo a una persecución por la vía judicial, pero instada por el Gobierno del Estado, de un cargo electo que estaba haciendo uso de su libertad de expresión también. Precisamente los hechos que han sucedido hoy en Berga lo que hacen es consolidar esta opinión de que existe un déficit absolutamente democrático en el Estado y en el sistema político español, que hace que se persiga a personas que están ejerciendo su cargo electo o institucional, haciendo uso de su libertad de expresión, contribuyendo a que la ciudadanía pueda manifestarse libremente en las urnas. Me refiero a los imputados por el 9 de noviembre de 2014, o que se persiga a la presidenta del Parlamento de Cataluña por haber facilitado el debate parlamentario. Ese es el auténtico problema. Ese es el auténtico problema. Un Estado que persigue judicialmente situaciones que se enmarcan dentro del ejercicio de los derechos políticos, y en este sentido, desde el Gobierno de Cataluña, manifestamos todo nuestro apoyo a la alcaldesa de Berga y condenamos enérgicamente lo que está sucediendo hoy en Berga, hace pocos días en Vic, pero también en Barcelona, 9N, presidente del Parlamento, o en Madrid, con el suplicatorio que se está siguiendo contra Francesc Homs. Y otra muestra, una muestra más de esta judicialización, es precisamente la reforma de la ley del Tribunal Constitucional, una reforma que ya se inició desde el primer minuto con el objetivo de perseguir y de inhabilitar políticos catalanes, políticos soberanistas, y que después de un debate interno, que todos hemos conocido también las tensiones que ha ocasionado dentro del Tribunal Constitucional, finaliza con la conformidad con esta reforma. Para el Gobierno de Cataluña, nuevamente estamos asistiendo a un hecho sin precedentes en el marco democrático, muy grave, porque convierte al Tribunal Constitucional, en lugar de un órgano que debe velar por el respeto a la Constitución española, en un órgano que aplica el Código Penal. Y eso va claramente contra la separación de poderes, y eso contribuye, insisto, a judicializar la política, algo que nunca debería suceder en pleno siglo XXI y en un Estado democrático. Sí, digas. El abogado de la alcaldesa de Berga ha dicho que la Generalitat no tiene que ver si defiende a alcaldes o bien si hace uso de, aplica las decisiones judiciales. El problema lo tenemos concretamente con un Estado y un sistema político que persigue la libertad de expresión y persigue a cargos electos institucionales que están ejerciendo sus funciones o que expresan sus opiniones o que realizan su trabajo contribuyendo al debate parlamentario o al debate ciudadano. El problema lo tenemos situado ahí y es gravísimo, y eso requiere la máxima unidad de todos los demócratas. El problema no lo tenemos con los Mossos d'Esquadra, con la Policía de Cataluña, que de acuerdo con la ley, entre otras funciones, tiene la de actuar en determinados casos y circunstancias como policía judicial. Pero no debemos perder de vista la gravedad de los hechos que ocasionan que hoy la alcaldesa de Berga
se haya visto requerida para comparecer en un juzgado. Estamos hablando de un cargo electo y estamos hablando de la judicialización de aquello que ha realizado con arreglo a la libertad de expresión. Y el problema está ahí y no es otro. Sí? Molt bé. Gràcies.